Agafar trossets de roba petits i anar cosint. Depèn de la tècnica que vulguis, perquè hi ha diverses tècniques. Aquesta és dels cubs, perquè si fixeu només hi ha una sola peça que és el que fa tota la colxa. El que passa que depèn de com està cosida, doncs agafa... Bueno, cosida i les robes. Agafa estrelles, agafa formes geomètriques, més aviat. I el punt de llum de les estrelles. I això es parteix d'un dibuix previ, diguem, o es va fent sobre la marxa com vas fent la peça? No, això s'ha de calcular tot hi ha un patró previ? Perquè si no, no coincidiria res. Això abans es dibuixa com un puzzle, llavors un cop coses ha de encaixar tot com un puzzle. Ens ho has ensenyat a fer així en paper mil·límetre. És com si una mica de delineant, amb diferent manera, però clar, com més ben marcat tens el patró, doncs llavors, clar, les peces et costen menys. A mi almenys m'han costat menys de... El que passa que, clar, l'has de fer molt clavada, d'encaixar. Quantes hores hi ha aquí, Olga? Mira, només per dir-te, no he calculat les hores perquè n'hi he estat moltes, però el dia que vaig ficar aquest rivet, el rivet aquest petit, hi vaig estar-hi 6 hores el diumenge i 1 hora el dia l'any demà perquè l'havíem d'acabar. Moltes hores. Moltes, Carme? No, la Carme ja ens diu molta paciència i en té molta. Carme, quan fa que estàs amb això, tu? Jo, perquè ho vaig veure en una pel·lícula i em va fer molta gràcia i em vaig aficionar. Vaig començar per afició i llavors em van demanar a l'Escola d'Arts Plàstiques de Torelló aviam si volia ensenyar-ho i vaig començar una mica de por, perquè una cosa és fer-ho tu i una altra cosa ensenyar-ho. Però bueno, de moment, gràcies a Déu, ho feien els Amish, ho feien a Europa. El que passa que per qüestions de religió i això van emigrar als Estats Units i ells ho feien per aprofitar les robes i per fer les mantes per abrigar-se. I abans no n'hi ha gaires d'antigues perquè les cremaven, perquè era la gent pobra que tenia colxes així fetes amb retallets de roba. I llavors als Estats Units ho van agafar seu i ara és tot una moda perquè els estampats i tot ja... Cada temporada hi ha diferents estampats. Robes... Poseu aquí, és de l'Escola de Torelló tot, diguem? Són treballs dels alumnes? També hi ha alguna cosa a teva directament o són treballs d'alumnes? Hi ha alguna peça, però la gran majoria són de les alumnes. Hi ha una peça de cada alumne, Sí. Com a mínim hi ha una peça de cada alumne. Perquè penso que això es fa gràcies a elles. Dius elles, vol dir que són tot dones, això? Sí. Això sí que ho té, Això que hi ha un nen ara que li agrada, Veus? Sí, ara li faré fer una cosa petita. Adverteixo que jo la primera que vaig fer em va anar a comprar la roba al meu home. Molt bé.